i just ahir va començar l'estiu i volem aprofitar per parlar de les malalties de l'estiu. Però així, en general, estan més malalts o més sants a l'estiu que, per exemple, a l'hivern? Tenim malalties diferents. Vull dir, s'adona més el que són les cremades de sol, s'adona més la deshidratació i diversos tipus d'infeccions, sobretot conjuntivitis, otitis, infeccions respiratòries, infeccions per fongs o intoxicacions alimentàries i les berrugues plantar o picades també per insectes o animals marins. En parlarem una mica de totes aquestes malalties, de com combatre-les, de com evitar-les, però primer de tot us han demanat, sabeu quines són les malalties més freqüents a l'estiu? Les respostes aquestes. La verdad que la garganta le suele dar por el frío de los helados y demás y la sudamina. Bueno, l'aire condicionat quasi sempre em fa tossir, no me sento molt bé. Sí, i el sol m'agrada, però bueno, posar-me així en el sol no. Tinc d'estar dins aigua i entrar i sortir. Y... Puede bajar un poco la tensión porque tengo tensión alta y tomo pastillas para bajarla y puede bajarme, pero no, no. Las picaduras, las quemaduras, y el frío del aire acondicionado que te deja hecho polvo, porque lo pones a toda potencia y acabas moqueando. Sobre todo las enfermedades del cáncer de piel, que creo que no están demasiado... No, la gente no está bien concienciada y se preocupa demasiado por otras cosas que no debería preocuparse. Intentan procurar beure molta aigua y posar-nos crema solar. Los aires acondicionados, la verdad que la garganta tocan bastante y bueno, si no vas a la playa, no te pones moreno, te va a picar muchísimo más el sol. Precisamente ayer estuve en la playa y me quemé, así que no suelo protegerme mucho, la verdad. Más que a muchas otras personas porque soy un enfermo de cáncer. A mí lo que me da es un poquito de alergia a la piel por el sudor, yo creo que tengo un poquito de alergia, pero nada más. Las picas de los mosquitos, no hay nada para matarlo. La primera conclusió és que anem bé, sí, és a dir, que m'hem encertat més o menys quines són les patologies més lligades a l'estiu. No? Anem a comentar-ne algunes d'elles. Per exemple, parlaves deshidratació. Què hem de fer per evitar la deshidratació a l'estiu? Evidentment, hem de beure més. No som conscients de que anem perdent aigua, no tan sols pel que és la suor, sinó també per l'aparell respiratori i per l'aparell digestiu, en el que és la femta, i per sorí. I normalment bevem menys del que fa falta. De fet, el nostre sistema nerviós està encara en desenvolupament, encara que estiguem molt desenvolupats, i quan nosaltres tenim la sensació de set és perquè ja duim un grau de deshidratació. Per tant, ens hem d'acostumar a beure sense set i augmentar aquesta hidratació durant l'estiu i més segons el que faguem, la quantitat de suor que tinguem, etc. És a dir, així en general, recordar quina quantitat d'aigua haurien de beure cada dia? Això depèn una mica de la persona. Hi ha alguns llibres que aconsellen damunt els 2-3 litres, entre 2 i 3 litres, però no hi ha una evidència científica que ho demostri. Si hem de partir d'alguna i hem de donar una data, donaríem aquesta data, al manco 2 litres, i a partir d'aquí, depenent de les pèrdues que tingui cadascú. Si estàs fent exercici, evidentment, tindràs que beure més aigua, si estàs fent feina a un lloc que augmenta la temperatura i hi ha més humitat, també hauràs de beure més aigua, depèn una mica de com vagi tot això. Algo que pot ser útil a nivell de la gent i que ens pot orientar és mirar el pipí. Quan anem a orinar, quan més groc sigui el pipí, més deshidratats estem. L'ideal seria que sigui el més clar possible. Això vol dir que tenim una bona hidratació i que el cos se pot permetre el luxe de perdre una quantitat de líquid. I de important mirar-ho per tenir en compte com estem. Cremades del sol. És evident que ens hem de protegir si prenim el sol, però com ho hem de fer i sobretot què podem fer també? És a dir, primer evitar cremar-nos, però si ens han cremat, què hem de fer, Ignasi? Bé, depenent del grau de la cremada, si és una cremada molt superficial, el millor és posar-se aigua freda durant bastant de temps, fins que refredi la cremadura, i després ens podem posar alguna crema d'aquestes preparades per les cremades que hi ha a nivell comercial. Si aquesta cremadura ja és més profunda, inclús produeix un mal intens i de més, o inclús bòfigues, convindria acudir al metge per veure fins a on t'arriba.
perquè pot tenir més profunditat i encara que nosaltres ja hem sortit del sol, aquesta cremada pot seguir fent efecte durant un temps, és a dir, pot seguir cremat cap a dintre. Però així, en general, evitar prendre el sol sense protecció i també evitar les hores puntes del dia i també l'exposició durant molt de temps, no, Ignasi? Sí, i a més, si se posa un factor de protecció, el més alt possible, uns 50 o més, cada vegada que es fiquin dins la mà i surtin, s'han de tornar a posar el factor de protecció. Encara que digui que és waterproof, resistent, sí, resistent a l'aigua, que no. A l'aigua, que no. Que s'han de tornar a posar una altra vegada el factor de protecció. Otitis, també molt freqüents i comú a l'estiu, com s'eviten, com es tracten, perquè un otitis, a més de pot fer molt de mal, l'han de temer, en certa manera, perquè pot tenir complicacions. Sí, pot tenir complicacions, pot arribar a perforar el tímpan i pot donar diverses efectes secundàries, des d'inclús arribar a donar una sordera a la llarga fins a donar infeccions de lo que és el sistema nerviós, per tant, hem de tenir cura amb això. Com se contagien? Normalment les otitis de l'estiu és el que diuen les otitis del nedador. És a dir, tant a la piscina com a la mà, quan fiques el cap a baix de l'aigua, entra aigua dins l'orella que no són capaços de treure del tot després. Generalment aquí hi ha uns gèrmens que se reprodueixen i produeixen aquesta otitis externa. Que seria l'ideal no ficar el cap de baix de l'aigua per previndre. I, evidentment, si hi ha una otitis, hem d'anar al metge, perquè possiblement s'haurà de comprovar que és una otitis bacteriana i possiblement farà falta tractament antibiòtic en gotes. L'aigua de la mà i l'aigua de la piscina provoca la mateixa mesura les otitis o la de la piscina en provoca més? No sé exactament l'estadística com estaria. És que depèn molt del puesto. A vegades perquè dins una piscina s'està més amb el cap davall l'aigua, no ho sé. Sí, per això es diu l'otitis del nedador. Moltes vegades el que hi ha és calç i quan mires el tímpan inclús se veuen calcificacions, que és bastant típic. Ara, si l'aigua està ben controlada, és més difícil que hi hagi bactèries. A la mà és que depèn d'on vagi. Si vas a alta mà serà difícil que hi hagi moltes bactèries. Si estàs molt a prop de la costa, segons quin puesto, l'aigua està bastant bruta. És a dir, nedar, com més a lluny, millor, pel que fa a les otitis. També us han demanat què feis per superar l'estiu. Algunes d'aquestes coses que acabem de parlar en Ignasi les teniu en compte, les respostes aquestes. Que se deixen protecció tot el dia, que lo general, y que tengan mucho cuidado con eso, que no salgan mucho, no sé si llevarán gorra, todos los niños que lleven gorra. Pues beber agua e hidratarse, claro, con cremas, pero nada más, no hay problema. Nosotros en Asturias no tenemos mucho problema de eso. Bueno, yo cuando hace mucho calor me pongo un gorro de eso de paja que ventila también, crema solar, procuro no salir sobre todo a las horas de mucho calor y mucha agua. Mojarme más en la piscina, en el mar y beber más agua. Estar en casa puesto todo el día con el ventilador al aire y salir a última hora. Salir a las 7, 7 y media y dar un paseo y para casa. Me pongo a la sombra porque tengo alergia al sol ahora. Después de mayor cogí alergia. ¿No ves que ando con manga larga? Agua y abanico. Ahora con este calor. Porque la playa no me gusta. Estoy al exterior, me pongo algo para taparme la cabeza y beber mucha agua. Pues no hay otra más. No, el problema és que amb la calor no en tinc gens, però sí que bueno, has d'anar amb compte, no? Crema solar i una mica d'aigua cada cert temps. El primer que faig és anar a nedar tot el dia, beure molta aigua sobretot, però la crema solar és veritat que no l'emp. Ponerme agua y si estamos por aquí, por el este, en la playa, que aquí también hay playa, y en mi casa hay en Algueida también. Part de la teoria, Ignasi, més o manco la tenim clara. Parlem de les picades, picades de víspers, de moscars, sobretot també de grumers a la platja. En relació amb això, què podem dir ara que comença l'estiu? Ara què podem dir? Bé, són bastant freqüents i que hem d'anar amb molta cura amb això. De fet, davant la mínima dubte, convindria també acudir al centre de salut. És a dir, si hi hagués una reacció molt gran, convindria acudir al centre de salut en quant a les avispes i als moscars, perquè tenim moltes espècies importades
que inclús s'estan carregant les espècies autòctones nostres, que són molt més reactives i han d'anar alerta en la sensibilitat de la gent. Pel que fa als grumers, han de llevar molt bé el que són els palets que queden, el que són els tentàculs dels grumers d'on està la lesió, i després posar una crema, per exemple, en cortisona. El que no s'hauria de fer mai és posar una crema amb antihistamínics. Se van treure a la Seguretat Social fa temps, i algunes farmàcies encara en queden i hi ha gent que en compra. La crema amb antihistamínic, quan fa contacte amb el sol, moltes vegades produeix una reacció al·lèrgica. Per tant, mai això. Però és important anar a la platja ja amb crema per si ens pica un grumer? Bueno, no crec que sigui necessari anar a la platja amb crema per si m'ho pica un grumer. El més important seria mirar que no hi hagi grumers allà on anem. Que cada vegada n'hi ha més, Ignasi. Exacte. Cada vegada n'hi ha més. I pels moscars, com prevenir les picades? Bé, per prevenir les picades hi ha molt de tipus d'insecticides, d'aquests diferents, que s'empren, o de repel·lents de moscars. Una altra cosa que tenim que tenir en prevenció, potser difícil, tant pels moscars com per les vispes, és que els perfums i les laques els atrauen. Com més forts són els olors, més s'atrauen en l'organisme. Per tant, segons on neguem, no convé que mos posem ni perfum, ni colònia, ni laca. Mira, a l'estiu, si podem evitar-ho, millor. Ignasi, gràcies per haver tornat. Fins a la propera. Gràcies a tu, bon dia.